amigos corriendo por el Masnou. ¡Vamos, chicos! Aquí el Masnou, gaudiu molt, ¡Uey! perquè només ja gaudiu d'aquesta cursa. Aquí veiem un nou rècord amb Carlos Salinas de Mazà. La patilla voladora. Des de Vic també que m'ha saludat. Des de Barcelona al Mataró. Des de la Veïna Vella. Sabia que es veien molts de xutxers també. Ja des de ben petit a practicar aquest esport.